Terrassa aprova el full de ruta inicial pel pacte de ciutat contra la crisi, anomenat Àgora Terrassa. Aquest divendres al matí l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, ha presidit la primera reunió de la comissió d'impuls del pacte després de constituir-se formalment el passat dilluns dia 4. La comissió, formada pels portaveus de tots els grups polítics municipals, han aprovat els eixos principals, l'estructura i el calendari del procés per assolir un gran acord de ciutat. L'objectiu final és definir els valors i les línies de futur per als pròxims anys, repensar el model de ciutat per reactivar l'economia, generar oportunitats, riquesa i ocupació. Així es crearà una comissió dinamitzadora, diversos grups de treball, un taller d'idees i comissions estratègiques i un plenari de l'Àgora amb tots els participants. La participació i transversalitat són claus per assolir l'objectiu, que comptarà amb un ampli consens ciutadà. Per això el procés és obert a totes les persones, entitats, empreses, institucions i col·lectius que vulguin participar d'aquest debat de futur i per superar millor la crisi. Tot plegat, ha dit l'alcalde, amb un to integrador, obert a totes les inquietuds i sensibilitats per traçar les línies per un futur millor per la ciutat. El president de la Generalitat, Artur Mas, s'ha compromès a participar amb tots els agents socials i econòmics de Terrassa en el plenari del Pacte de Ciutat contra la Crisi. Aquest és el compromís que l'alcalde de Terrassa ha arrencat del president en una reunió celebrada aquest dijous al migdia a Barcelona. El que he fet és demanar-li al president de la Generalitat la implicació activa en el procés del pacte de ciutat. Jo ho vaig manifestar en el ple d'investidura. Fa falta que la Generalitat s'impliqui, ens ajudi a treure empreses, inversions, que potenciï les infraestructures que fan falta al nostre territori, i això és el que li he ofert, i ell molt gustosament ha acceptat aquesta invitació a poder participar en una trobada amb els agents socials i econòmics. Ballart ha entregat un dossier amb tots els projectes que Terrassa i la Generalitat tenen pendents, així com el deute que el govern té pendent amb la ciutat, que puja ja a 21 milions d'euros. L'alcalde ha ofert la mà estesa per fer un front comú amb els principals ajuntaments davant el govern de Madrid i poder eixugar el deute entre les administracions. Evidentment, jo entenc la situació de les finances de la Generalitat, entenc que l'Estat no paga el que deu a Catalunya, i això al final acaba perjudicant els ajuntaments, que som els que estem fent polítiques més a prop de la gent, i en aquest sentit he ofert un front comú amb els principals ajuntaments del país per anar junts a Madrid i perquè a Madrid entenguin que el fet que no paguin a la Generalitat això acaba perjudicant a la gent que estem en el territori, que estem vivint molt a prop el patiment de la gent. Ballart també ha informat que demanarà a la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, sobre la rebaixa de més del 31% respecte al 2011 de l'aportació del Fons de Cooperació Local. L'Ajuntament de Terrassa i els veïns afectats per les obres de perllongament dels ferrocarrils han consensuat una sèrie de demandes a la Generalitat a l'hora d'acabar els treballs. La reunió ha tingut lloc després que el govern català ajornés la comissió tècnica de seguiment el 10 d'abril. Una comissió que en principi té caràcter trimestral, però que l'última vegada que es va reunir va ser el passat 17 d'octubre, fa 5 mesos. Ajuntament i veïns volen saber el motiu d'aquestes demores, saber si les obres segueixen el ritme marcat, quin és el seu estat real i què queda per executar. La informació de l'Ajuntament és que encara queden 40 milions a l'obra civil i encara no s'ha començat les referents a arquitectura, instal·lacions i senyalització. El consistori té coneixença d'una modificació d'aquests contractes i vol saber què es canviarà. En aquest sentit, els veïns volen tenir garantida la seguretat i la insonorització. També proposen l'obertura de l'aparcament de l'Avinguda Jaquart perquè consideren que, encara que l'estació de Vallparadís no estigui acabada, pot donar servei al barri. Totes aquestes demandes han estat traslladades per escrit al Departament de Territori i Sostenibilitat, que haurà de respondre el proper 10 d'abril. Les obres dels ferrocarrils es van reprendre el passat octubre després d'estar aturades més d'un any. Els trens hi haurien de circular el 2014. Cinc mesos després de l'entrada en funcionament del carril Bus-Bau, la Generalitat aplicarà canvis per potenciar-ne l'ús. Així, a partir de dilluns, es rebaixa el límit d'ocupants dels turismes que hi estan autoritzats. És a dir, podran circular vehicles lleugers amb dos ocupants. Fins ara, al mínim, eren tres o més ocupants. L'altre principal canvi és que la infraestructura, que va costar 80 milions d'euros, es podrà utilitzar durant més hores al dia. De dilluns a dijous estarà oberta ininterrompudament
únicament entre les 6 del matí i les 10 de la nit en sentit Barcelona. Els divendres es mantindrà la situació actual, de 6 del matí a 1 del migdia en sentit d'entrada a la ciutat comtal i de 4 de la tarda a 10 de la nit de sortida. La resta de la jornada els carrils no estaran operatius. Els caps de setmana i festius, el funcionament del carril Bus-Bau respondrà a les necessitats del trànsit. Concretament, la infraestructura formada per dos carrils de circulació de 6,8 quilòmetres de longitud, reversibles en funció de la mobilitat, està operativa des del passat 29 d'octubre a l'autopista C58 entre l'Avinguda Meridiana de Barcelona i Ripollet. El carril Bus-Bau va néixer per fomentar el transport públic i millorar la fluïdesa en una de les vies més transitades. L'avaluació que se n'ha fet estableix que cal introduir canvis per augmentar-ne el rendiment. Les dades diuen que només hi circulen 2.000 cotxes al dia, quan els càlculs preveien 7.500. Terrassa compta amb uns aparells repartits per la ciutat per mesurar els nivells dels camps electromagnètics generats per les antenes de telefonia i altres emissors d'ones. Fins ara només en tenia dos, però gràcies a un projecte de la Generalitat cofinançat per la Unió Europea, aquest mes de febrer s'han instal·lat els altres 9. L'objectiu és tenir controlats els nivells en zones considerades sensibles. A Terrassa hi ha mesuradors a diverses escoles, així com a l'Agrupació Astronòmica, el Casal Cívic de Xúquer, el Conservatori de Música i els serveis centrals de la plaça Didó. Aquests mesuradors són equips compactes situats generalment sobre les teulades on s'ubiquen les antenes. D'aquesta manera poden mesurar els nivells del camp electromagnètic en el seu punt de màxima radiació. Els resultats d'aquestes mesures es poden consultar al web de la Generalitat. Així es podrà disposar per primera vegada de dades reals a l'interior d'edificis, zones públiques i llocs d'elevada concurrència a Catalunya. De moment hi podem trobar les dades de dues estacions a Terrassa. Una d'elles, situada just al costat de la Llar de l'Ancianitat, a l'Avinguda Pat Mercet, dona, amb les dades recollides durant el mes de gener, uns nivells molt inferiors als límits establerts. La línia vermella marca els 27 volts per metre permesos. La línia blava indica els nivells d'emissió de l'antena que hi ha a la zona que no arriba a passar d'un vol i mig per metre. Un cop s'hagin recollit les dades, aquests aparells es cediran a municipis més petits per anar ampliant el radi d'acció. El grau de satisfacció dels usuaris dels serveis sanitaris públics de l'Hospital Mútua de Terrassa és d'un 8,46 i de l'Hospital de Terrassa d'un 8,35. Així es desprèn de l'enquesta feta pel CatSalut el 2012. Tots dos centres terrassencs aconsegueixen una puntuació global de notable alt, seguint la tendència dels resultats obtinguts per l'estudi en el conjunt de Catalunya. Dels 24 aspectes valorats en l'enquesta, la majoria aconsegueixen una puntuació superior a 8. Tant en el cas de Mútua de Terrassa com de l'Hospital de Terrassa, la qualificació més alta és per al tracte personal rebut tant pel metge com per les infermeres i el personal d'admissions. També es valoren en puntuacions al voltant de 9 les explicacions del funcionament del centre, la informació rebuda sobre la malaltia, les proves o l'operació fetes, a més de l'ajuda per controlar o millorar el dolor. Altres aspectes molt ben valorats són la comoditat de l'habitació i el fet de compartir-la, així com la tranquil·litat per descansar a la nit i el respecte a la intimitat. El paràmetre pitjor valorat de tots dos hospitals és el menjar del centre, amb una valoració al voltant de 6. Finalment, sobre la pregunta si continuarien venint al centre, el 93,9% dels usuaris de l'Hospital de Terrassa sí que ho farien i a Mútua serien el 92,4%. El descens de la matrícula viva, el procés de preinscripció del curs 2013-2014 i el suport al no tancament de l'escola Can Montlló han estat alguns dels temes que s'han tractat aquest dimecres en la reunió ordinària del Consell Escolar Municipal. Les dependències de l'Institut Les Aimerigues, al barri de la Maurina, han acollit aquesta reunió presidida pel regidor d'Educació, Manel Pérez. Des de l'inici del curs al setembre passat i fins ara, els centres escolars de Terrassa han rebut 481 incorporacions d'alumnes nous en l'etapa de primària. Són 78 sol·licituds menys que l'any passat per aquestes dates.
La dada constata que la matrícula viva va de baixa, sobretot en el contingent d'alumnes estrangers, mentre que hi ha un increment dels que venen de diferents punts de Catalunya. També el Consell Escolar ha abordat el descens demogràfic que afecta a les places de P3 i a l'increment notable per aquest curs en la demanda de places de l'ESO. Així mateix, s'ha recalcat la necessitat de disposar d'una partida pressupostària que permeti la construcció dels equipaments dels instituts de Can Roca i de les Aymerigues i també el de l'escola Sala i Vedrines. D'altra banda, el Consell Escolar Municipal ha donat suport majoritari al manifest presentat per l'escola Can Montlló contra la decisió de la Generalitat de tancar el centre a final de curs. Terrassa promociona l'oferta d'estudis universitaris i superiors al Saló de l'Ensenyament de Barcelona, que ha obert les portes aquest dimecres. El Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament compta amb un estant a la fira, on informarà fins al proper diumenge dels estudis que es poden cursar al campus universitari de Terrassa. D'aquesta manera es vol promocionar la dimensió universitària de la ciutat, tant per la varietat de l'oferta formativa com per l'ampli ventall de serveis i recursos adreçats als estudiants. Esperem doncs, que durant aquests 5 dies doncs, hi hagi molt d'interès i bons resultats que com cada any ho ha anat fent per tal doncs, d'atraure tots els estudiants al nostre campus. De fet, durant tot aquest matí han anat passant força gent de Girona que s'han interessat en venir a estudiar al campus de Terrassa. A Terrassa es poden cursar 141 titulacions oficials diferents a través de les 5 universitats representades, que van des del cinema i l'audiovisual, l'aeronàutica, les telecomunicacions i imatge i so, fins a sectors més tradicionals com la gestió empresarial, l'infermeria i la teràpia ocupacional. I un guany també com una novetat, doncs hem editat també un tríptic en el que doncs, el que fem és promocionar tot el tema de màsters i postgraus que abasta tota la presència universitària. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa i són úniques al sistema universitari català. L'oferta docent es pot cursar de manera presencial i a distància. Chica Almodóvar i Chica Almodóvar s'hi apunten. Aquests són alguns dels recent diplomats pel Servei d'Empresa de l'Ajuntament que aquest dimarts al vespre han rebut l'acreditació a Foment de Terrassa. En total s'han lliurat 515 diplomes a les persones que durant el 2012 van seguir alguna de les 28 accions formatives. Alguns emprenedors han aconseguit més d'una titulació. Els alumnes han seguit cursos per a emprenedors o d'acompanyament per a emprenedors, de consolidació empresarial o sessions formatives sobre temes d'actualitat. Però molt positiva, perquè tots hem sigut un grup de gent que ens trobem en un moment, diguéssim, que tenim ganes de fer alguna cosa, que potser ens faltava l'empremta aquesta o el cop d'esquena per tirar endavant, i jo crec que entre tots l'hem trobat. Quiero hacer una pequeña empresa de arreglos y confección. Y eso es lo que yo es mi proposición, que eso, y por eso estoy en estos cursos, para tener un amplio conocimiento de cómo va todo el sistema. A l'acte hi ha intervingut el regidor d'Ocupació i Consum, José Manuel Jiménez, i presidit per l'alcalde Jordi Ballart. Ballart ha agraït l'empenta dels assistents i, segons algunes de les últimes dades de la ciutat, ha augurat un futur millor per a empreses i emprenedors. L'alcalde, que ha reclamat una solució perquè el crèdit arribi a les empreses, ha destacat la formació com una de les sortides a la crisi. Us heu format, per això l'Ajuntament continua insistint en les estratègies de formació i reactivació econòmica i per això també estem impulsant un futur pacte de ciutat per reinventar i repensar el futur de la nostra ciutat i, evidentment, doncs, moltes i moltíssimes coses més. L'acte ha comptat amb la conferència de la formadora i psicòloga Anna Jaumot, que ha plantejat els projectes, objectius, motivacions i resultats, així com les dificultats en què es troben les persones que volen impulsar el seu propi negoci. Romain Charles, un dels 6 tripulants de la missió Mars 500, ha pronunciat aquest dilluns una conferència a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Charles ha explicat la seva experiència i els experiments dels que va formar part durant els 520 dies que va romandre tancat i els dies previs de la preparació. El 3 de juny de 2010, els 6 membres de la tripulació de Mars 500 van entrar a les instal·lacions de l'Institute of Biomedical Problems de Rússia. Durant la missió van realitzar diversos experiments i fins i tot 2 dels membres van simular un descens a Mart. L'enginyer francès Romain Charles, de 33 anys, ha reconegut haver patit alts i baixos psicològics durant els prop de 2 anys aïllat,
temps que va durar la missió del Mar 500. A l'haver estat aïllats durant aquest període de temps de la resta de les coses que ens poden afectar de fora, un cop acabada la missió, vam estar en quarantena. Psicològicament, durant el procés, vam tenir alts i baixos, però en general, quan vam sortir, tots estàvem força bé. Ja veurem si d'aquí a 10 anys es noten alguns efectes. Malgrat aquests problemes, en cap moment els tripulants no van voler fer marxa enrere i abandonar la missió del Mars 500. Tot i ser una simulació d'una missió a Mart, s'hi veuen reflectits molts dels aspectes d'una missió real, com ara l'aïllament, el retard de les comunicacions o les diferències culturals entre els diferents membres de la simulació. Dos europeus, tres russos i un xinès. Mina d'Aigües de Terrassa està rehabilitant de manera integral el dipòsit de Can Boada. Els treballs van començar fa un any, quan es va arreglar una meitat del baix i la coberta. Ara els treballadors se centren en les altres dues meitats. L'envelliment de l'estructura ha motivat que Mina decidís una actuació d'aquesta magnitud, que s'allargarà fins l'any que ve. Es va construir l'any 1946 i el pas del temps ha provocat alguns problemes estructurals. Parlem de problemes estructurals, parlem de dos tipologies de problemes. Un, de filtracions de lo que és el vas cap a l'exterior, és a dir, tenia fissures, havia patit, diguéssim, la conseqüència de l'edat, doncs problemes de que tenia filtracions cap a l'exterior de l'aigua que contenia el dipòsit, això per una banda, i per l'altra, la coberta, el que són les vigues de coberta, també havien patit les conseqüències del pas de l'any i el pas d'un ambient agressiu com és l'interior d'un dipòsit on hi ha molta humitat, clor, que és l'element desinfectant que porta l'aigua i que, per tant, es va malmetent amb el temps. El que estan fent aquests dies els treballadors és arrencar l'òxid generat a la superfície de les vigues, que es reforçaran amb una nova capa de formigó armat. Mina, que ja havia contemplat en alguna ocasió construir un dipòsit nou i més modern, ha decidit mantenir el vell. D'una banda, el consum actual és assumible i de l'altra es vol conservar un disseny molt particular. No, de fet, és un disseny que està inspirat en un altre dipòsit que hi ha a la zona d'Oviedo, de la mateixa època, precisament, i per tant és un disseny curiós que arquitectònicament els arquitectes que l'han visitat es meravellen, diguéssim, de lo que en aquella època era capaç de fer l'arquitectura, i per tant, com a element singular que nosaltres entenem i hem entès sempre que era, hem optat precisament per la rehabilitació per conservar-lo des d'un punt de vista arquitectònic tal com estava. La capacitat total dels dipòsits de Can Boada, comptant-hi també els més petits, és de més de 17 milions de litres. Són suficients per abastar una ciutat com Terrassa, que cada dia consumeix gairebé 40 milions. La companyia elèctrica Endesa ha renovat aquest dijous al matí un tram de 3 quilòmetres de la línia de mitja tensió que passa pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac al terme municipal de Matadepera. Per substituir els 29 suports de fusta vells pels nous, han treballat 24 persones i s'ha emprat un helicòpter. D'aquesta manera es redueix l'impacte ambiental i es protegeix l'espai natural perquè s'evita obrir camins i pistes al parc. L'helicòpter que ve aquí amb el pal vell, agafa un de nou i el porta en un altre punt que ja hi ha un altre equip de persones esperant aquest pal. Això és una cadena que per mitjà d'aquestes 24 persones que us he comentat que permet doncs, tenir una efectivitat molt gran. Que la societat valori aquests espais i les empreses incorporin aquests criteris de sostenibilitat, de millora, de respecte en el medi, doncs clar que ens omple d'orgull, esclar. El procés és també més ràpid minimitzant els talls en el subministrament del corrent als 1.800 clients que depenen d'aquesta línia. Els nous pals de la llum són el doble d'alts, 12 metres. S'ha renovat la creueta i l'antic aïllament de vidre s'ha substituït per polímers. Els suports antics de fusta estaven malmesos per l'acció d'ocells picassoques que fan els nius en aquests pals confonent-los amb arbres morts. Aquestes aus són territorials i no actuen on ja n'hi ha altres. Per això, i copiant un sistema americà, es col·locaran unes plaques metàl·liques amb la silueta d'un ocell picot. Els tècnics esperen que d'aquesta manera no s'instal·lin a la nova estructura. També s'han posat suports i elements per reduir l'electrocució d'animals i aus. L'actuació té un cost de 35.000 euros. We'll be right back.
Cansades agafa el relleu de les Pedritges i serà el proper 8 de juny l'escenari del 5è torneig de hockey solidari. Un cop més, els clubs d'hoquei de la ciutat uneixen esforços per ajudar les persones més desfavorides, prioritzant els recursos i l'educació infantil. Aquest dijous s'ha presentat a les instal·lacions de l'Atlètic les novetats, els objectius i els projectes que es finançaran en aquesta edició. Seguint la filosofia de l'any passat, els beneficiaris seran entitats de Terrassa. Els projectes escollits són el programa per la infància de Creu Roja, el de l'Associació Educativa Can Palet i grup de colònies Can Anglada i el projecte de l'Institut Mont Perdut. Tots ells busquen millorar el benestar i, sobretot, l'alimentació dels infants. Realment el que ens hem donat compte és que la mancança més important que hi ha en aquests moments en el nostre entorn és que la falta d'una bona alimentació, d'una alimentació correcta dels nanos. Que realment hi ha nanos que potser només fan l'àpat del dinar de l'escola i la resta no els fan, perquè pues, o no tenen, o potser no tenen ni subministrament elèctric o coses a casa per poder cuinar o el que sigui, no? L'any passat, més de 850 persones, entre petits i grans, van participar en algunes de les activitats esportives que es van organitzar en diferents disciplines, com l'hoquei, el pàdel, el tennis, l'espinning o la caminada popular. Aquest any la novetat és una passejada en bicicleta. Que tothom, absolutament tothom, tingui el seu espai, tingui el seu moment per participar. El nostre ventall és prou ampli, però com veieu, doncs sempre estem a disposició d'anar incloent-hi novetats per encara donar-li una amplitud més gran. Més de 3.000 persones van passar l'any passat per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa i van mostrar la seva solidaritat recaptant prop de 30.000 euros. Aquest és el cartell que anuncia una nova edició de la Fira Modernista, que aquest any se celebrarà els dies 11 i 12 de maig. Es tracta d'un treball fet pel Servei d'Imatge i Comunicació de l'Ajuntament i reprodueix el dibuix d'una rajola del 1900 que es troba a la cuina de la Casa Bauman. Justament la Casa Bauman, en aquesta 11a edició de la Fira, recuperarà un cert protagonisme, amb visites guiades o teatralitzades, coincidint amb el seu centenari. Aprofitant doncs, que és el centenari de la que coneixem com a Casa Bauman, però que en el seu principi era la Casa Joan Maria Coll i Becardí, doncs, donar a conèixer a través d'aquest centenari a la ciutadania i aprofitant la Fira Modernista la Casa Bauman i aquest cartell el que fa és recollir un element d'aquesta casa, en concret una rajola de la campana de la cuina. La fira també recuperarà la figura de l'arquitecte Josep Maria Coll i Becardí, que a banda de la Casa Bauman va fer autèntiques joies modernistes a la ciutat, algunes de desaparegudes. Recuperem la figura d'un gran arquitecte, una persona que ens va deixar jove, vull dir, va morir 4 anys després de la construcció d'aquesta casa, el 1917, i que ens queden tres elements molt importants a la nostra ciutat. Un és la Casa Bauman, l'altre és la capella de Can Boada i l'altre és el parc de desinfecció. Malauradament, la història va deixar pel camí dos grans edificis, l'antiga escola Torrella i el centre mèdic. D'altra banda, la comissió de la Fira Modernista estudia crear, de cara a l'edició de l'any que ve, uns protocols a l'estil dels de Festa Major per concretar aspectes fundacionals i preservar l'essència per la qual va ser creada. La Fira Modernista de Terrassa va ser declarada el 2006 per la Generalitat Festa Local d'Interès Turístic de Catalunya. Que podrem anar a observar.